i penso que gairebé aniria començant a presentar-nos una mica què ens porta a l'espai. Jo també us dono primer la benvinguda. Dono la benvinguda a la Liliana i l'Anna Ramis, que són les persones que hem convidat a fer aquest esdeveniment, a fer una conversa amb elles com a persones expertes en aquest àmbit que és créixer en un món de pantalles, i donar-vos la benvinguda que estem estrenant aquest local, que és el Participa, amb un espai propi i específic de créixer en un món de pantalles. Doncs si us sembla, fem una ronda i ens anem presentant què és el que ens ha tret de... Si una de les coses que volia preguntar és si parlem català, castellà i com fer-ho per fer-ho el màxim d'accessible possible i respectuós, les dues coses. Sí, eso iba a decir ahora. Gracias, Merced. Veo alguna cara conocida por aquí. Sí, jo també. Sentiros libres de usar el idioma que queréis. Un Sí. poco vamos a probar ese modelo de multicomprensión, que es intentar, bueno, cada uno hablando lo que más cómoda se sienta e intentar, pues, entendernos. Y si alguien no entiende, pues que pregunte sin, sin temor. O que use el castellano también. Sí. En este sentido, nos presentamos, decimos desde dónde nos conectamos y qué nos ha traído por aquí. O sea que creo, adelante, la primera persona que quiera presentarse. Mira, som el Manel Torres i la Elisabet Capellades i ens connectem des de Barcelona, i el que ens ha portat a estar aquí en aquesta xerrada i en alguna iniciativa més que ja havíeu fet abans és que tenim 2 fills ara que precisament han fet ara el pas de la primària a l'ESO, que és un moment en el sentit dels telèfons mòbils, això determinant, perquè sembla que per moltes famílies sigui el moment en què se'ls ha de donar un smartphone, i ens ha portat aquí una mica de poder compartir amb moltes famílies que tinguin aquestes inquietuds, doncs això, les experiències o quines eines ens podeu també aportar per portar millor aquesta situació. Moltes gràcies, Manelisa. Passem a la següent. El que podem fer és passar-li la paraula a algú. Sí, o si voleu, jo com que tinc la llista aquí de totes les assistents, ha començat el Manel, seguiríem per la Maria. Si voleu, vaig així, no? No ens deixa Gràcies. ningú. Ai, sí que no us he presentat, no us he presentat l'Idoia i Quim. No us he presentat. La Idoia i el Quim són persones de l'equip. Són les que han dissenyat aquest espai, de fet, i el Quim porta tots els temes de participació a la cooperativa i de dinamització de la participació a la cooperativa, i per tant l'impulsor d'aquest espai compartit, i la Idoia és la persona que lidera tot el projecte de créixer en un món de pantalles a Som Connexió. I moltes gràcies per haver-nos obert aquesta sala. Gràcies a totes vosaltres per ser-hi. Mireu, la Laia ens parla pel xat que diu que està a una biblioteca, per tant no pot fer servir el micro i ja se'ns presenta des d'aquí. Diu, em dic Laia i connecto des de Calafell. M'ha portat aquesta xerrada el fet que soc docent i a més tinc un fill. Moltes gràcies. Aleshores, tenim la Laia i el Manel presentats. La Maria no ens diu res, poder és que no li ve de professor. Ah, sí? María, soy yo, Hola, ¿no? Vale. María. Bueno, buenas tardes, hablo en castellano, aunque entiendo perfectamente el catalán. Yo os escucho desde Sevilla y estoy interesada, por un lado, porque soy madre, mi peque tiene 8 años, todavía estamos ahí preparándonos al salto a la ESO, aunque todavía queda. Y también es que en la AFA, de la Asociación de Familias del Cole de mi hijo, hemos creado este curso, un grupo que le hemos llamado Libre de Móviles. Y entonces, bueno, queremos, bueno, esto para mí como nutrición para luego devolverlo al grupo de trabajo de
de la AFA de mi cole para, bueno, estamos preparando charlas y un poco preparándonos las familias en el cole para el salto este a la ESO y a tener pantallas los peques, queramos o no. Cuanto más tarde mejor, pero bueno, queremos hacerlo de un modo consciente, así que esto, bueno, pues me nutre también para devolverlo al grupo de familia. Muchas gracias por organitzar-lo. Gràcies, Maria. Gràcies, Maria. Doncs vindria el Roger. Doncs jo em dic Roger Ferrer Montero. Jo no tinc fills encara, però fa molts anys que estic amb la cooperativa, amb Subconnexió, i he seguit els materials i tota la part del treball que feu amb el tema de pantalles, també per raons laborals, perquè des de fa 5 anys que treballo a Sant Cugat, soc el tècnic de drogues i de prevenció de drogues i de pantalles del municipi, però fa molts més anys i bueno, des de fa com 15 anys o així que vaig treballar el tema de pantalles amb EdPac i amb altres entitats del territori i bueno, ja us dic, us he seguit des de la primera guia. Llavors, bueno, estic molt al dia del que aneu traient i ho utilitzo molt amb les sessions, per això també vaig rebre com a sòcia al correu i vaig pensar, bueno, doncs m'apunto. Sí. Genial. Molt bé, super, Roger. I la Teresa Capella ens vol explicar una mica. Hola. No sé si se'm veu o surto. Ara No? sí. Ara sí. Ara. Potser ara? Sí. Sí. No, bueno, jo sóc la Teresa, també, bueno, soc de Som Connexió, vaig treure el correu i em va semblar superinteressant per fer la reflexió. Jo, tot i que ara no vaig a escoles directament professionalment, soc docent però jubilada, sí que entro molt a escoles en projectes comunitaris del barri i m'ha semblat doncs, que reflexionar amb persones que ja en tenen doncs, m'ajudava. Soc àvia i per tant també és una situació peculiar que nosaltres això no ho hem viscut amb els nostres fills, però sí que ho estem vivint amb els nostres nets. Ja està. Molt bé, Teresa, benvinguda. En DSU, DS1, si us sentiu més còmodes escrivint-ho al xat, també podeu, com vulgueu vosaltres. Hola, buenas tardes. Bueno, somos Lola y Sandra. La que me inscribí fui yo. Y bueno, estamos en Madrid, somos profesoras de secundaria bachillerato, yo de filosofía y ella de matemáticas. Entonces, bueno, pues utilizamos el castellano, aunque las dos hemos vivido por un cierto periodo de tiempo en Barcelona, con lo cual intentaremos entenderos bien, creo que lo conseguiremos. Y bueno, pues fundamentalmente nos interesa por el ámbito de la docencia, ¿no? Cada vez es más complicado saber cómo utilizar las nuevas tecnologías en el aula, bien utilizarlas, porque se pueden utilizar también bien, pero cómo saber limitarlas, controlarlas, y bueno, pues un poco por compartir experiencias con todas vosotras y todos vosotros. Eso, muy bien hecho. Bienvenidas. Andrea. Sí. Gracias. Gracias por organizar esto. Soy una madre de un niño de 7 años y cada vez veo muchísimos niños de menos de 7 años con los móviles en la calle y estoy muy preocupada. Y también quiero, pues como la otra madre, también a través de la AFA del cole, poder iniciar propuestas e iniciativas para que esto cambie porque es preocupante. Muy bien, pues bienvenida también, Andrea. Altea, ¿nos quieres contar algo? Sí, Altea nos comentaba en el chat de que no puede abrir el micro, que se conecta desde Madrid, que es psicóloga y se dedica a hacer formaciones a familias y que le interesa mucho a la reflexión acerca del consumo de pantallas. Perfecto, pues nos quedaría Montse Garrell. I a Laia?
Alaya se nos ha presentado por aquí por el chat también. Vale, gracias. Sí, es que la tenemos en la biblioteca. Así que nos quedaría solamente Montse Garrell. No? Montse? Montse Garrell, em sents? Sembla que s'està connectant la càmera. Aquí la tenim. Falta el micro, Montse. Activar el micro. No pots... No. Estic mirant si te'l puc activar jo des d'aquí. Però no, no podem. Si nos quieres escribir, si ens vols escriure al xat... Mira, ara sí, ara sí. Ara. Sí. Ara. Bona tarda. No hi havia manera de que em pogués connectar. Val? Bueno, em dic Montse, soc àvia de 6 nets i som de Som Connexió i la veritat és que el tema em va interessar molt. I simplement doncs, és per escoltar-vos, per aprendre i no massa més, perquè tinc la sort que els 6 nets estan totalment apartats de la pantalla, però sí que és cert que la gran ara té 11 anys, és evident que l'any que ve anirà a l'institut i crec que deurà ser la cosa més complicada. És per estar una mica al dia jo amb aquest tema, val? Com a àvia. Molt bé. Molt bé, doncs fetes les presentacions, pot ser que vagi arribant gent, però ara ja acabem aquesta part. Estic molt constipada, perdoneu. Tranquil·la. Doncs, com he dit abans, aquest és el primer taller. Està en aquest espai perquè l'oferim només a les persones que són sòcies i usuàries de Som Connexió. Ja sabeu que fem activitats adreçades a tothom, perquè també volem tenir molt d'impacte, però també ens interessa tenir un espai que és propi, més recollit i més proper, que és el que vol ser això. Aquest espai només serà accessible per les persones, i serà accessible d'entrada només per les persones que sou de Som Connexió. La idea és que ens faciliti arribar o tenir accés amb facilitat a tots els continguts que es vagin generant en aquest projecte de créixer en un món de pantalles, que no haguem de buscar-ho al correu o al butlletí, sinó que entrant aquí ho tindrem ben endreçat com una biblioteca, no? També volem que sigui un espai d'escolta, de suport mutu, d'intercanvi, o sigui, un espai de trobada com està sent ara. I volem, això, en definitiva, tenir un espai de continguts i de propostes que siguin exclusives. Doncs de cara al futur ens agradaria molt, encara no ho podem presentar perquè encara hi estem treballant, però que hi hagués com un espai, que aquests espais que són d'escolta, de suport mutu i d'intercanvi poguessin estar com conduïts i suportats per un equip professional especialista en aquest tema. És a dir, que no és només entre iguals, sinó que hi ha una persona o un equip d'una veu professional que pot acompanyar des de l'expertesa i la professionalitat. Tot i així, això ho tenim com a un desig, encara no és una realitat. Doncs avui, a l'activitat que volem compartir amb vosaltres, com ja us vam avançar, és que l'estiu passat el Departament de la Generalitat de Catalunya va regular va treure una sèrie de mesures per poder fer com la digitalització responsable a l'educació, que això després la Liliana ens en parlarà una mica, ella estava en aquell moment a la Generalitat i el concepte responsable, l'ús responsable en si mateix ja genera com dificultats, no? I genera debat en si mateix. La Liliana és d'ESADE, està portant la càtedra d'innovació digital socialment responsable, per això aquesta paraula és la innovació responsable és un dels conceptes que sembla ser que s'ha de treballar i aprofundir perquè genera discòrdia social, per dir-ho així. I l'Anna Ramis és una persona que porta molts anys treballant en l'acompanyament a famílies, a centres educatius, a ajuntaments, amb el com fer-ho per créixer de manera saludable en un món
de pantalles. Ens vam conèixer perquè elles van impulsar amb altres professionals un moviment ciutadà i professional que se li diu el Manifest Infància i Pantalles, on detectaven tots els problemes que es desprenien d'un ús no responsable o no adequat o mal ús o un excés d'ús de les pantalles i de la tecnologia en la infància, i les vam trobar per internet i arran d'aquella trobada hem col·laborat juntes de fa anys. En aquell moment nosaltres ja havíem començat a treballar o ja teníem, em sembla, la guia, la primera que vam treure, i les altres les hem fet gairebé com en aquest marc, en el marc del Manifest d'Infància i Pantalles. Moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres, Liliana i Anna. L'Anna, per dir-vos més coses, és mestra i pedagoga. Ha posat en marxa la campanya de 0 a 3 pantalles res, o sigui, està molt especialitzada en aquest segment de població per sensibilitzar la societat i prevenir l'addicció precoç a las pantallas. Antes alguien por aquí comentaba que se escandaliza cuando ve niños o niñas por la calle o en entornos sociales pegados a una pantalla. I ha estat membre d'aquesta comissió de la Conselleria d'Educació que ha impulsat la normativa que us hem comentat. I la Liliana és doctora en Sociologia i especialista en innovació social digital. I s'ha centrat sobretot en l'impacte social de les eines digitals i les tecnologies emergents en àmbits com l'educació, el treball i la salut. I us tenim aquí per fer-vos algunes preguntes arran d'aquestes mesures que es van impulsar de cara a aquest curs que hem iniciat al setembre, de Pla de Digitalització Responsable. I les dues mesures estrella que van sorgir van ser prohibir l'ús de smartphones i smartwatches a l'ESO i a l'FP, i a l'etapa infantil restringir progressivament les pissarres digitals i les tauletes. Aquestes són llavors n'hi havia d'altres que ara no citaré perquè eren més limitades. Llavors envio una pregunta, faig una pregunta per començar aquest debat amb la Liliana i amb l'Anna. Li envio una pregunta a l'Anna, que és que quina valoració fas del procés que es va tenir en aquell comitè d'experts i de la posada en marxa, si coneixes quin està sent l'impacte, quina valoració en fas del procés i de com està funcionant aquestes mesures en l'entorn on tu et mous? Moltes gràcies per convidar-me a aquesta estona que podem compartir. La primera part de la pregunta, com va anar el procés, he de dir, he de fer una mica d'història. El tema de les competències digitals en l'ensenyament, que és una responsabilitat del Departament d'Educació, ja estava en marxa des de feia molts cursos i ja s'havia treballat en els currículums, en la formació de professorat, posant responsables digitals de centres. És a dir, el tema de que ara el soroll mediàtic que va tenir aquesta mesura, que la consellera va reunir com un grup d'experts i tal, ve després de molts anys, de molta feina, de molts professionals i de centres treballant i també de la realitat social i familiar i dels alumnes petits i adolescents i joves a les aules. Aleshores, arriba aquesta consellera nova i diguem que té necessitat de dir-hi la seva d'una manera diferent. Sí que és cert que els moviments de famílies, alguna de les que us heu presentat, heu dit, estic a l'AFA de l'escola i estem creant aquest moviment d'adolescència lliure de mòbils o per acompanyar els adolescents que entrin a la secundària més alliberats de mòbils, això a Catalunya ha tingut una força molt gran.
I aquestes organitzacions de famílies que parteixen de la base, que són molt lloables, van arribar a la conselleria pressionant perquè hi hagués una restricció del tema dels mòbils en les aules de secundària, perquè hi hagués aquesta restricció. La consellera els va escoltar i no només amb ells, aleshores reuneix aquesta comissió d'experts que des del moment 1 va tenir com 2 subgrups, va tenir 2 subgrups. Amb un hi havia les famílies i els professionals del món de la salut, del món social i del món, diguem, més tecnològic, i a l'altre grup hi havia els professionals de l'ensenyament, diguem, d'educació i altres àrees relacionades. El relator, que era la persona que unia el que passava en aquests 2 subgrups, va tenir una feina titànica per recollir d'una forma honesta el que aquests 2 subgrups van dir que era, en algunes ocasions, quasi oposat. En algunes ocasions no, era més harmònic. Però es van sentir veus molt dispars, molt diferents, no? El que sí era clar és que la consellera tenia com un encàrrec a complir i aquests 2 missatges estrelles, que són els que es van presentar i que són els que s'estan implantant, doncs van fer-se públics al final, no? Aleshores, prohibir els mòbils i els smartphones als centres, evidentment, de primària, també ho hem de dir així, perquè hi ha molts nens de primària que ja tenen el seu dispositiu propi i en els centres de secundària obligatòria. S'ha de dir que aquesta mesura ja no era oficial, però molts centres de secundària, molts instituts, tenien formes de regular-ho. Era estrany l'institut o el centre de secundària on això era una qüestió ad libitum de cada docent i no se n'havia ni parlat al claustre. Era estranyíssim. Sí que passava que hi havia centres en què no hi havia una línia de centre i aleshores depenia una mica del que cada docent en la seva programació pogués o volgués fer. Però a la majoria de centres hi havia unes decisions de regulació més o menys compartides. A primària, el tema dels mòbils i els smartwatch estava com més seriosament. El que no hi havia era tanta consciència de centre sobre l'utilització de les pissarres digitals interactives i de les tauletes per part dels infants, sobretot d'infantil o de cicle inicial, que diu que s'aniran retirant progressivament. Clar, aquestes recomanacions són des d'aquest any 25 fins al 28. Progressivament, quan l'últim clau i l'últim tac a la paret per penjar una pissarra s'estava posant mentre la consellera feia públic això, vol dir que algunes pissarres marxaran al 28, perquè suposo que s'ha d'amortitzar la despesa. El que sí està bé és la reflexió que provoca o la reflexió que recull a nivell social i a nivell dels docents. És a dir, una vegada més, en lloc d'anar tots com pollo sin cabeza, com diuen en castellà, corrents a darrere d'aquestes notícies terrorífiques que triomfen, tot el suïcidi infantil ve de les xarxes i els jocs ens porten a tots a la perdició i totes aquestes coses tan terribles, el que sí està bé és que obrim espais de diàleg i que mostrem a la societat que podem seure i posar-nos una mica més tranquils. El que sí està bé és que els claustres tinguin un espai on hi ha d'haver una decisió o una reflexió de centre, que ja hi havia el pla digital de centre. El que és més opinable és què vol dir treure totes les pantalles d'infantil i el què vol dir i el que implica prohibir tots els dispositius, els smartphones a secundària. Per mi hauria estat millor dir regular, després entrem amb el què vol dir prohibir i què vol dir regular i quines accepcions tenen i com això pot ser interpretat, com per algunes famílies va ser, doncs aquí s'acaba el problema, perquè si s'han prohibit els mòbils a secundària s'ha acabat el problema i això és un engany. S'ha acabat una part dels possibles mals usos, però ens queda moltíssima feina per fer, que ningú es pensi que aquesta regulació
va salvar gaire cosa, jo diria que no massa cosa. Però sí que està bé que se'n parli i que se'n parli a través de... Hi ha hagut un grup, més que d'experts, jo diria un grup que van ser capaços de seure i dialogar, i un relator que va fer màgia fent amb un únic document tot el que allà es va arribar a dir. Moltes gràcies, Anna, per el relat que ens has fet i ens ha aproximat a aquesta experiència. També ens agradaria saber, la Liliana, des del seu espai i des de la seva mirada, com valora aquestes mesures i com valora la posada en marxa d'aquestes mesures. Genial. Bé, agrair també el fet de poder estar en aquest llançament, no?, aquí, i agrair-vos moltíssim això, agrair-vos també la feina com a Som Connexió. Jo fa molts anys que soc sòcia i soc fan també, no? Sempre m'agrada dir que soc sòcia i soc fan, i és precisament per espais com aquest que crec que doncs una iniciativa com Som Connexió té molt més valor, a part de donar-nos dades i telefonia, no? Dades mòbils, i que ens puguem trucar i que puguem veure filming i de més. Dit això, jo, si em permeteu, és que no me'n puc estar, i com que estem en família, m'agradaria explicar-vos. Jo ara estic a ESADE i tinc una trajectòria acadèmica llarga, però vaig estar a la Generalitat. Jo, de fet, era directora general de Societat Digital quan va sorgir tot el moviment d'adolescència lliure de mòbils. I en aquell moment, des de la meva posició, i estava dintre del Departament d'Empresa i Treball, per tant, res a veure amb educació, traslladar-vos que vam intentar fer alguna cosa conjunta, però i això encara passa, no? Es va reduir molt el debat a l'àmbit educatiu. Hi havia molta pressió dels sindicats, hi havia pressió de totes aquestes famílies i de més, i era com difícil treure el debat de l'espai educatiu, no? Llavors vam intentar fer altres coses per complementar això i també per alleujar això. Veníem d'una situació en la que realment es van posar moltíssims equipaments en els centres, també fruit, no era una decisió tant a nivell català o a nivell Generalitat, sinó que era fruit també de tot el finançament que venia de Next Generation a Europa. A Europa es va llegir, ostres, amb la Covid hem descobert que la falta de... És a dir, que no tenim tant accés, que les criatures no tenen tant accés als equipaments com haurien de tenir. Per tant, una forma de reduir la bretxa digital és inflar els centres d'equipament. Primer error. N'hi havia d'altres, no? Però el fet és que ara estem veient que aquestes mesures responen a una correcció, diguéssim, a un canvi també de color polític. És a dir, aquí hi ha moltíssimes dimensions. Dit això, jo crec que és de celebrar, com deia l'Anna, que hi hagués aquesta comissió d'experts. També es van encarregar pel mateix govern que va convocar aquesta reunió d'experts, amb aquest relator que feia màgia, com diu l'Anna, no? Perquè és veritat que ja està molt polaritzada la conversa i, per tant, era difícil reconciliar i arribar a un consens. Llavors es van encarregar 2 informes també a Ivalua, que és l'Agència d'Avaluació de Polítiques Públiques de la pròpia Generalitat. I les mesures que s'han implementat no van en la línia d'aquests informes que es van encarregar. Aquí entren moltes més coses en joc. Què deien aquests informes? El que deien és cert que la retirada de dispositius dels centres afavoreix, en determinats entorns i en determinades circumstàncies, afavoreix un millor clima, no? Hem sentit molt a parlar en el moment en el que es van treure, per exemple, a França, en el moment en què es van eliminar els mòbils del pati, els nens tornaven a jugar, no? I tornava a haver l'ús del pati freqüent, com si fos un ús... no? És a dir, que no tot el que hi havia abans dels mòbils és ideal, perquè sabem que sempre hi ha una predominància del futbol per damunt d'altres jocs, i això té impacte en termes de gènere i de més, vull dir que tot és molt complex, no? I és cert també que la perspectiva dels docents en diferents enquestes és que en el moment que han de deixar de fer de policies, evidentment alleugerim la gestió de la dinàmica a l'aula, tot això és cert, però el que diuen aquests informes és que també recullen els resultats d'un parell de pilots que s'han fet a Regne Unit i a Holanda, on el que diuen és quan retirem, és veritat que millora en cert aspecte, però quan retirem els mòbils, diguéssim, el temps de connectivitat al dia baixa una mitjana de 40 minuts
i comptem, si estan 8 hores a l'escola i només es redueixen 40 minuts, vol dir que si no es connecten en aquests espais lectius, vol dir que es connectaran potser a la tarda o a la nit i deixaran de dormir. No? Que això no és una raó suficient com per dir tornem a posar els mòbils a l'escola. El que sí és una raó suficient és que quan retirem els mòbils de l'escola estem deixant desemparats i estem generant molts orfes digitals a aquelles criatures que no tenen a casa ni a cap altre lloc que no sigui l'escola un bon acompanyament. No? Per tant, això vol dir, i estic molt d'acord amb l'Anna, no? Que és molt important que regulem, que és molt important que definim espais amb i sense connexió, però que no podem deixar tota la responsabilitat en la família. Igual que no la podem deixar, no la podem delegar a l'escola. No? La família té una responsabilitat, però és veritat que no hem d'oblidar aquest fenomen equalitzador que l'escola ens proveeix. I un altre tema, que és el que ara estem treballant des d'aquest grup de recerca de la innovació digital socialment responsable, és que és el moment no només d'apostar per retrasar l'edat d'entrada del mòbil o retrasar l'edat legal d'accés a les xarxes socials, sinó que també hem d'agafar la indústria per l'orella i dir-li, escolta, és que això que estàs fent, per molt que puguis pagar la multa, sobretot les grans empreses, no? El que no podem fer és anar corrent nosaltres darrere de la innovació digital sense propòsit, sense ànima i sense valors, no? Perquè al final sempre estarem al darrere. No? La meva conclusió, després d'haver fet molta consultoria i moltes xerrades a famílies, després d'haver passat per la Generalitat i després de molta recerca, és que necessitem que la indústria sigui corresponsable d'això. No? Que mentrestant podem regular i de més, però són avenços i són estratègies que hem d'avançar en paral·lel. Perquè si no, és igual, donem l'accés, quan donem accés, tant si el donem a l'escola com si el donem a casa, l'estarem donant a unes eines que no els hi preocupa estar afectant la salut mental de les nostres criatures. Mentre els hi surtin els números, mentre l'Excel doni un balanç positiu, aquestes empreses no es plantejaran. No? Per contra, tenim moltes iniciatives de base més petitones que no són les grans tecnològiques, però que en canvi ens estan oferint solucions digitals molt més adients. No? I, per exemple, doncs, amb l'equip de Som Connexió l'altre dia comentàvem, hi ha 2 joves catalans que s'han inventat el mòbil, un mòbil que li diuen minimalista, jo li dic, en el bon sentit, és un mòbil avorrit, és un mòbil que et permet fer les coses que esperaries d'un mòbil, pots trucar, pots mirar el mapa, pots consultar el teu estat del banc, pots parlar per WhatsApp, però no et pots instal·lar plataformes de streaming, no et pots instal·lar xarxes socials, més enllà, doncs això, WhatsApp, Telegram, aquestes més de missatgeria instantània. No pots jugar a videojocs, no pots... què més? No pots fer apostes, no pots veure porno, no? És a dir, és el que esperaríem d'un telèfon abans que ens venguessin la idea que el telèfon ha de ser un forat negre del temps, no? I ple de distraccions. Llavors, jo crec que estem en un bon moment. Tenim una societat civil molt forta, tenim aquest debat sobre quin paper ha de tenir doncs, aquesta digitalització en l'àmbit escolar, però també tenim iniciatives a nivell empresarial que ens permeten doncs, tenir aquesta voluntat. TikTok acaba d'obrir un centre pel benestar digital amb seu a Barcelona. Val? Llavors això ha començat a sonar, no podem pensar que canviarem a TikTok demà, val? Però estan passant coses, per tant és un moment per ser optimistes. Llavors jo crec que això, les famílies que cada dia hem de lidiar perquè la gent vingui a sopar a l'hora que toca sense el telèfon i que puguem tenir converses, no? Perquè és el factor protector del sopar en família o de fer un àpat en família, aquest sempre serà amb i sense pantalles, aquest sempre l'hem de conservar. Mentre tenim aquesta situació que la tenim cada dia a l'hora de sopar, doncs pensem també que hem de mirar més a llarg termini. No? I sobretot que quan pensem en la prohibició ho estem pensant també des de cert privilegi. El cert privilegi de les famílies que estem ara aquí connectades, les famílies que tenim consciència, que tenim recursos, que tenim capacitat i que tenim temps d'acompanyar les nostres criatures. Però hi ha famílies que no poden assumir això. I ara justament has tret aquest element que és se'm sent, oi? Sí. La prohibició com a mesura, no? Que això és molt controvertit i li preguntaria a l'Anna, que d'alguna manera ja ho heu dit de manera així directa i indirecta, no? Que com valores la prohibició com a mesura en els centres i com valores aquesta prohibició que a vegades es vol imposar també com des de la família, no? I no només com ho valores, sinó què en penses i què és el que recomanes.
Bueno, jo estic recent jubilada, però aquest curs encara estic fent formació en alguns centres i clar, allà on vaig pregunto i tafanejo, no?, amb els docents. I he de dir que m'he trobat de tot. Per exemple, he anat a parar en un centre, al Vallès, que s'han pres molt seriosament això de que fins als 6 anys ni una pantalla. I les han retirades totes, totes. No hi ha ni el projector aquell de sostre. I això l'equip directiu, convençudíssim. I l'equip docent estava rabiós, perquè, home, no podem posar ni una cançó ni un vídeo de res, i estàvem acostumades a... Bueno, hi ha hagut gent que ha sigut radicalíssim. Hi ha hagut centres que tenen la pissarra digital i la fan servir com una velera, com un lloc on escriure. El que sí estan reconeixent tots els centres que a infantil i a primer cicle de primària la utilitzen menys, la pissarra, és que estaven fent-ne un ús una mica papanates. És a dir, se'n feia un ús superflu i de pur entretenir i tenir en alguns llocs, t'ho diuen fluixet, però de pur tenir les criatures suposadament tranquil·les, perquè les relaxaven al tornar del pati, posant-los una cançó a la pantalla, o mentre hi havia l'acollida, o després de dinar. Aquí s'ha de fer un parèntesis sobre el personal que intervé en l'escola en els períodes no lectius, és a dir, en l'acollida, en l'espai migdia i en les extraescolars, que són personal a qui a vegades aquesta formació digital no ha arribat i no sempre tenen criteri i són els que a vegades tiraven més de pantalla. Per tant, aquesta formació i aquesta informació ha d'arribar. Aleshores, sí que hi ha centres que estan agraïts. També he anat a parar centres on van ser militants resistents a la instal·lació de pissarres digitals i de tauletes a infantil i ara estan contentíssimes perquè la llei ara els ha donat la raó i veus, no n'hi havia d'haver i nosaltres ja ho sabíem, però també aquesta gent, quan jo els dic bé, i com assegureu a final de primària que els alumnes i les alumnes siguin competents digitalment al nivell de primària? Bueno, també els hi deixem fer alguna cosa amb la tablet, és a dir, sí que hi ha docents ben formats, però a mi el que em fa por és que se segueix confonent, tant a nivell de docents com sobretot a nivell de famílies, l'aparell amb les competències. O sigui, fer servir la tablet és absolutament senzill. Em sap la meva mare que té 95 anys perquè ha descobert que fent així amb el dit la tablet funciona. Això no és ser competent digitalment. Aleshores, em preocupa molt que l'abordatge de la digitalització en els centres vingui indexat pels dispositius, no pels usos o per la funció pedagògico-didàctica que tenen. S'ha de dir que després a secundària m'he trobat en centres que el que diuen ja ho teníem regulat i el que ara fa la normativa és o donar-nos la raó o s'han passat de voltes si no anaven de cara a la prohibició i que sí que fan o han observat això que deia la Liliana, que al pati hi ha un altre tipus d'interaccions, que han recuperat problemàtiques de pati que són conegudes, que ja les vivíem nosaltres com a alumnes i que alguns aquestes mesures han servit per deixar molt tranquils els docents resistents a una digitalització competent per part dels docents i un acompanyament de l'alumnat. I aquí hi ha algunes veus que m'han semblat molt interessants, sobretot del professorat de secundària, que em diuen que l'acompanyament es pot fer a tutoria sense presència de massa dispositius digitals. És a dir, que la reflexió de moltes competències, del que són les fake news, del que és l'addicció, de com ens utilitzen en lloc d'utilitzar, es pot fer molt bé offline, sense necessitat de tenir un dispositiu a davant. Tot i així, la presència d'alguns dispositius, si us plau, per favor, perquè els tenim i perquè estan en la vida, han d'estar presents a secundària, crec jo. I a infantil, llevat de casos molt comptats, i si algú li interessa o faig menció d'algunes coses que estan experimentant a Reggio Emilia o sí,
a infantil realment no hi ha gairebé res que es pugui fer amb una pantalla que superi el que es pot fer personal o experimentalment. Gràcies, Anna. Ja així, faig alguna pregunta més amb elles, però després obrirem espai perquè sigueu vosaltres que feu preguntes. Jo ara n'hi envio una altra per la Liliana, que és quin és l'univers d'eines digitals en el que està immers el sistema educatiu. Val. Doncs aquí principalment, diguéssim que a tota Europa i de fet tot el món es divideixen entre Google i Microsoft. Vale? A Catalunya és bàsicament Google. Val? I per tant tenim els Chromebooks i tenim el Google Classroom i tenim això. Després tenim tot un ecosistema d'apps concretes, no? Que això ja depèn més del centre, doncs des de l'app de la relació família-escola fins a aplicacions per fer jocs a l'aula, no? Kahoot, potser de les més conegudes, no? O podem tenir el Moodle o així. I aquí sí que hi ha un univers molt ampli, que hi ha des d'eines de programari lliure fins a eines doncs, més propietàries. Però, diguéssim, en principi, l'arquitectura que sosté és bàsicament Google. Va haver un pilot a Barcelona i que després vam intentar escalar també a nivell de Catalunya, que liderava l'Ajuntament de Barcelona amb Decidim, justament, i XNet, que és un grup activista per la tecnopolítica, que li diuen, no? I per vetllar per la democràcia en l'àmbit digital, liderat per la Simona Levi, on van fer un pilot amb 9 o 10 escoles que es deia Digital Democràtic i el que van intentar és generar una mena de suite igual que la de Google però que fos de programari lliure, no? De manera que això no absorbia dades de l'alumnat, no hi havia doncs, no, aquest esquema de vigilància i de més. Aleshores, una mica aquesta és l'arquitectura. S'acaba molt ràpid perquè bàsicament és Google Chrome, no? O sigui, és Google i per tant doncs, hi ha el Chromebook, el Classbook i ja està. És cert que això també s'entén en un context en el que, de nou, tornem a la Covid perquè és que molt del que trobem avui a les aules i tots els debats que tenim avui tenen a veure amb això, no? Una situació en la que les escoles van haver de digitalitzar, moltes de les escoles es van haver de digitalitzar d'una setmana per l'altra, diguéssim, no? Març de 2020, i per tant doncs, una de les poques alternatives o l'alternativa, no? La solució que oferia el poder digitalitzar-ho tot de forma gratuïta, no? Que hi van ser molt encertats, de forma gratuïta i de més, doncs era Google, i que òbviament les escoles el que no es van posar a pensar en la privadesa, en la seguretat, no? I tots aquests elements perquè era important doncs, preservar aquesta possibilitat de seguir tenint accés a l'educació, que també és un altre dret fonamental, en aquest context. No? El que és cert és que moltes vegades aquestes eines no estan dissenyades, ni Google ni altres aplicacions, no estan dissenyades posant l'interès de les criatures al centre. I tampoc no hi ha una tercera entitat, diguéssim, que pugui recomanar, doncs mira, escolta, això en aquestes edats sí, o aquest tipus de contingut sí, aquest tipus de contingut no, que de vegades no és tant el contingut així, sinó de vegades el disseny, els ritmes, no? Si allò té notificacions o no, si pots configurar-ho prou o no, és a dir, hi ha un munt de variables que fan doncs, que una aplicació que pot tenir un propòsit fantàstic després pugui esdevenir, doncs, pugui generar en usos problemàtics, no? El fet de que sobreviure sense un compte de correu Gmail en l'any 2025 en la latitud nostra, doncs sembla que sigui impossible. Hi ha gent que ho aconsegueix, però és lluitar molt contra vent i marea, no? Per tant, quan hem de lluitar per preservar drets, vol dir que alguna cosa no està del tot afinada. Moltes gràcies, Liliana. Hi ha alguna cosa que us sembli interessant aportar, Anna, que diguis, ostres, en relació... Perquè el marc que hem agafat és aquest, que és conjuntural, es van aprovar unes mesures i ens ha servit d'excusa, però vull dir d'excusa perquè és una cosa d'actualitat que estem vivint i que, diguem que podem tenir el goig de tenir de primera mà amb persones que ho heu viscut i ho esteu visquent doncs, en primera línia, no? Què està passant als centres. Però hi ha alguna cosa que us sembli interessant destacar en relació amb tot això que ara per alguna raó doncs, no hagi sortit i que estigueu pensant això
seria bo portar-ho ara aquí en el centre. No sé si Anna o Liliana se us acut alguna cosa interessant a portar. Anna, vas tu, vaig jo? Pot ser que s'hagi quedat congelada, l'Anna? Ah, sí, jo no l'estic veient. Ara. Oh, em veieu? Ara sí, ara et veiem i et sentim, sí. Val. No sé. Doncs el repte seria aconseguir comunitats educatives d'infantil que tinguessin les famílies com a receptores o garants del que s'està fent a l'escola i alhora fossin no només receptores del que fa l'escola, sinó instigadores de preguntes als educadors. És dir, que no anéssim a les famílies amb el llibret d'instruccions. Tot i que el departament ha tret, acompanyant aquest pla de digitalització responsable, ha tret també una guia per famílies i tota una campanya. Jo crec que a les escoles hauríem de capacitar els docents i les docents, sobretot els d'infantil, perquè jo penso que els de secundària, com que la gran por ve amb els adolescents, potser ja estan més preparats, però preparar els docents per dialogar amb les famílies. L'altre dia, en una reunió a l'Ajuntament de Barcelona que avaluaven unes mesures que s'han pres a nivell municipal, fruit d'un pla de prevenció i de salut mental, doncs una de les persones, una treballadora social d'un barri concret, deia sobre aquests temes, no fent-les sentir culpables. I vaig pensar, aquest és el punt per on cal començar. I això que caldria començar-ho a l'escola bressol, perquè en alguns barris l'escola bressol salva les criatures de tantes coses i fa aquest ajut preventiu a tantíssimes coses, hauria de continuar el 3-6. Però això vol dir fer una... Quan pensem en les famílies a l'escola, pensem en que els docents els han de llegir la cartilla. I jo pensaria en una formació diferent. Com ajudar els docents perquè les famílies a l'escola s'atrevissin a preguntar, gosessin dir quins problemes tenen. Sobretot aquestes famílies que en tenen més de problemes i que el fet de la competència digital dels seus fills està en el lloc 43 de tots els problemes vitals que tenen. Bueno, obro aquest meló, no sé si era això pertinent. Gràcies. Teníem una mica de problemes de connexió. Anna, se't tallava una miqueta la veu, però en general t'hem pogut seguir prou el que ens estaves plantejant, que és quin paper han de jugar en interacció com a comunitat educativa, escola i família, com l'escola pot ajudar les famílies, com les famílies han de preguntar i comptar amb l'escola perquè les ajudi, no? I com a debat que també s'obre. I ara li passem la paraula a la Liliana. Sí, i mira, responc inspirada una mica per això que comentava l'Anna, no? Aquesta importància de formar els docents i també em consta que el departament també està treballant en un marc de capacitació docent i de més alineat amb estàndards europeus. Però l'altre dia parlàvem amb un grup de recerca que es diu Center for Digital Thriving, que vol dir això, un centre pel floriment digital o per aquest empoderament digital, on tu entres al seu web, això és a Harvard, i tenen tot el que fan està co-creat amb joves, sobretot amb joves d'institut, no? Per tant, menors d'edat, i està adreçat a audiència docent, no? I és molt interessant, tenen un munt de recursos i, per exemple, tenen un curs per docents que li diuen, no recordaré el nom exacte, però ve a dir alguna cosa així, tipus, com passar de ser àrbitre a ser entrenador. No? I és un curs en el que justament, no, al final, quan els docents acaben aquest curs i a més entren en contacte amb adolescents doncs, que han estat dissenyant això, no? Què vol dir ciutadania digital, què vol dir, no? Tot és al voltant dels conceptes digitals, però que posicionen a l'equip docent en una figura que no ets jutge, que no ets policia, que no ets
que no hi ha aquest element de judici o de confrontació, sinó que et situa en un altre lloc, on ja no és tan important que tu entenguis com funciona aquella app en concret o que tinguis coneixements tècnics sobre la intel·ligència artificial generativa, sinó que tu sàpigues observar el teu alumnat, que sàpigues veure com li senten aquestes coses, que sàpigues fer-los les preguntes i que els puguis guiar, no? Que és un lloc molt més amable que anar lidiant interposats amb un rectangle entremig, tingui la mida que tingui, sigui de butxaca o sigui de pissarra, no? Llavors, és aparcar el rectangle a un costat i tornar-te a mirar l'alumnat, no? Però sobretot és aquesta idea de també ressignificar aquesta tasca docent, no? En la que s'entén molt de dir, doncs, estan submergits en una burocràcia creixent, estan a més sentint doncs, que cada vegada la seva tasca és més difícil, més complexitat a les aules, una escola inclusiva mal implementada i poc dotada de recursos. És a dir, és que, com deia l'Anna molt bé, és el problema número 150, no? De moltes famílies i en alguns centres, és a dir, és que mira, potser el mòbil serveix doncs, per, com a mínim, poder tenir a un conjunt distret, i no dic que això justifiqui. Per tant, jo crec que aquest tipus d'esquemes, que pensem que aquest és un repte global i que l'estem abordant que l'estem vivint des de molts llocs i que hi ha entorns on hi ha recursos que poden ser interessants, no? Aquest n'és un. I després també, si em permets, Mercè, 2 cèntims sobre el que estem fent també en la càtedra, no per fer anunci, sinó per explicar-vos una mica de dir, bueno, molt bé, què vol dir aquesta recercaire que diu el que hem de fer és agafar la indústria i seure-la a co-crear. Doncs això és el que volem llançar. I de fet ara estem en una fase de crida a famílies i en concret adolescents, i estem acabant de veure les franges específiques, però segurament ens centrarem entre els 16 i els 19 anys perquè volem agafar un grup de joves, d'adolescents joves, que ajudin a traslladar a la indústria quines són les seves necessitats. Perquè quan jo he treballat en diferents contextos fent manifestos amb infància i adolescència sobre drets digitals i el que et diuen bàsicament és que volen 3 coses. Un, entorns online que siguin segurs, que no haguem d'estar recordant constantment els riscos. 2, que els donem alternatives i no prohibicions, i per tant em dius, val, molt bé, no puc fer servir això, però jo tinc aquest desig d'explorar no sé què, on puc anar, sigui analògic o sigui digital, però que també hi hagi opcions diverses en digital. I la tercera és acompanyament. I per mi l'acompanyament no és només a les famílies i no és només en el centre, sinó que la indústria també ha d'acompanyar, també ha de sumar-se en això. Llavors, el que estem fent és obrir aquesta crida a persones entre 16 i 19 anys que vulguin acompanyar-nos durant el projecte per poder ser copartíceps i poder dissenyar la tecnologia que volen fer servir. I en un context segur, ètic, estem treballant amb el comitè d'ètica d'ESADE i d'un parell d'entitats més per fer-ho d'una manera responsable, ètica, prudent i de més, però que sigui un context en el que es puguin assajar formes de crear aquests entorns digitals una mica a l'estil Balance Phone, de dir quin era el propòsit original i per què estem carregant-nos la salut mental dels nostres adolescents, i com redreçar això. Perquè aquests espais falten, l'Anna també ho comentava, és important aquesta dimensió comunitària i això no pot ser una lluita primer que no pot ser una lluita i després no la podem lluitar en solitari. Si és una lluita no la podem lluitar en solitari. Per tant, aquests exemples que també comentava l'Anna, d'aquests pactes de comunitat i de més, jo crec que són molt importantíssims, molt importants i és clau que els activem des d'allà on siguem. Genial. Doncs, si us sembla bé, obrim micros i teniu aquí 2 persones molt interessants que saben moltes coses d'aquest tema que ens ocupa i en algun cas ens preocupa també. Llavors, endavant si teniu preguntes a fer, curiositats de coses que ens puguin explicar. Yo. Adelante, Andrea. Tengo 2 peticiones para, si podéis transmitirlas a quien corresponda. Una es que, por ejemplo, la tecnología sí no es mala, el problema es el uso inadecuado de la tecnología, porque en la historia pues se han hecho inventos que han ayudado al ser humano, ¿no? Pero entonces para ir a lo práctico es
uno, que las redes sociales estén prohibidas para menores de 18 años o 21. Y segundo, que las empresas que crean este tipo de tecnologías sea obligatorio la creación de una cuenta online asociada a una huella digital o al DNI y que esto esté reportado al gobierno, como cuando tienes un certificado digital o tal, porque muchas de la información que circula en Internet es creada maliciosamente por empresas que quieren engañar a nuestros jóvenes y a los jóvenes, porque a los niños es que es increíble. Yo he visto menores que ya tienen una cuenta de Instagram y eso no puede ser. Entonces, uno, limitar la creación de cuentas a menores de edad y segundo, que esté asociado a un DNI, a una huella digital, a un certificado digital o algo que sea controlado por el gobierno. Sería, bueno, una de las propuestas que desde el entramado de las familias, pues a veces no podemos transmitir a este tipo de empresas, pero que vosotros, pues si tenéis mayor influencia, por favor, que lo hagáis llegar, porque sí que es cierto que es muy fácil el acceso a mucha información y a muchos recursos, y sobre todo los usuarios de la tecnología. Es como la televisión, ¿no? Antes la televisión, pues cuando no existía, pues luego surgió. Entonces tú te autogestionas la cantidad de tiempo que inviertes, que pasas viendo televisión, ¿no? Es lo mismo con los dispositivos digitales, pero sí que hay que regular ciertas formas de crear cuentas y de que el acceso a contenidos que no son apropiados para menores de edad no tengan acceso a eso. Porque las familias hacen lo que pueden, ¿no? Pero ya. Gracias, Andrea, por tu Gracias. aportación. Veremos si en algun lugar esto, una mica el que deia la Liliana, en definitiva es recull, no? Que és com la indústria ha d'anar canviant i s'ha d'implicar també en totes aquestes transformacions. Tot i així, no sé si val la pena que agafem 2 o 3 paraules i després la Liliana i l'Anna doncs ens contesten. Sí, Cúter? Ja, moltes gràcies, Mercè, Liliana i Anna, per aquest panel tan interessant. Bueno, a modo introductori, ja fa molts anys em dedico a la tecnoètica i la democratització de la tecnologia, i sóc un dels cofundadors de Som Núvol, per exemple, i MeetCoop, no? Que Som Connexió també ha fet servir en altres ocasions. Bueno, ja podeu imaginar que a casa nostra tenim Linux, tenim totes les alternatives i no tenim aquí cap monopoli tecnològic dintre que no fos necessari, no? Però, bueno, clar, tinc nens de 11 i 13 anys i quan estàvem a la primària amb la pandèmia, doncs, clar, l'escola els vam veure obligats, diguem-ne, a través de l'escola, de fer servir Google, no? Va entrar Google a casa. I doncs, no, a l'escola vaig ajudar a fer alguna conscienciació, alguns tallers sobre aquests temes i òbviament és molt difícil, com l'Anna també comentava, amb la comunitat educativa, no? I entenc que és difícil que les comunitats educatives que amb prou feina ja tenen per les 1000 complicacions a l'escola, també fer-se expertes de la tecnologia ètica que es pugui tenir a l'escola. Entesos. Doncs la meva pregunta va més, i comentaris, va més en la línia que podem fer des de casa, i tinc una nena de 13 anys que l'única tecnologia dolenta que té el mòbil, ja té el mòbil, ho sento, no podíem, sota la pressió social, vam fer un acord d'usos seguint una mica les pautes de Som Connexió, però ja amb l'edat de 13 anys
i té el WhatsApp, vale? Doncs té el WhatsApp, més pitjor no ho volem baixar, no? Però ella té amigues que tenen Instagram, i són amigues més grans, no? I doncs Instagram i ella tenim aquestes converses de que ella creu que és responsable i podrà fer servir responsablement a l'Instagram. I mentre que els que coneixem Instagram sabem que l'empresa Meta té un exèrcit de psicòlegs de comportament que saben més bé que ningú com fer addicte i perdre el temps de tota una generació de gent, no? De gent petita i gran. Doncs, i li pregunto, ¿para qué lo vols fer servir? Porque, clar, els anuncis no els miro, ¿vale? Doncs, clar, vol compartir fotos. Clar, jo li dic, però tenim el Pixelfed, tenim l'Insta, tenim el Fediverse, podíem fer això. Però, òbviament, el tema és la xarxa. I aquí estem, no? Aquí estem i com podem fer, augmentar la consciència, quins recursos podem compartir amb els diferents grups, com els nostres nens, i també amb la comunitat educativa, però també com podem fer arribar més enllà aquesta possibilitat que tenim de resistir contra els monopolis tecnològics, que hi ha un futur, però és dur, no? Com tu estàs fent, Liliana, a ESADE, no? Amb la cocreació, però clar, cocreació amb la visió que es pugui tenir control democràtic sobre la tecnologia. És possible, però hem de tenir les narratives també per poder arribar allà, no? Bueno, això dona per molt, no? Però jo, doncs, la pregunta és més per compartir quins recursos podem compartir, no? Si tenim espai, és això potser l'espai que estem obrint amb Zoom Connexió, per compartir de documentals a pel·lícules més divertides, no? Diferents recursos multimèdia potser, que per diferents interessos que podem obrir i augmentar la consciència sobre el tema. Moltes gràcies, Luter. Hi ha algú altre que vulgui fer una pregunta? Llavors ja passem la paraula a l'Anna i a la Liliana. Gràcies, Roger, endavant. Jo volia fer una pregunta perquè vaig fer fa poc 2 xerrades i va venir molta gent, que antigament venien molt poques persones a les xerrades. Eren 45 o així, o més o menys de mitjana. Però tenia la sensació, i no sé si us passa també, que segueix venint molt la gent molt conscienciada. Bueno, no era només una sensació, era el que m'explicaven. O sigui, després he anat esbrinant que tots els familiars que venien, les famílies ja estan involucrades en AFAS, havien inclús algunes també fet xerrades, no? És a dir, com molt motivades, no? I a l'acabar la primera jo tenia la sensació que eren les persones que haurien de liderar una mica el moviment, però després, pensant en el que deien elles, que manifestaven, em va sorgir una preocupació que volia compartir, a veure si coneixeu alguna estratègia o teniu alguna idea de com revertir una mica la idea que jo tinc de com està ara mateix el mapa, no? O sigui, la sensació i la percepció és que encara hi ha moltes famílies que no estan conscienciades i que fan de tap o que estan en contra o que dificulten el poder tirar endavant totes aquestes mesures, la regulació, bueno, en fi, no? Totes les xerrades que es fan o idees o propostes que van sorgint des de l'AFA, no? Llavors, la meva inquietud és aquesta, és com podríem aconseguir que aquesta, jo tinc la sensació que encara és majoria, passi a l'altre bàndol, perquè d'aquesta manera, no? A part de la implicació de les tecnològiques, que també seria fonamental, que comentava l'Elina, doncs com podríem fer que realment les famílies, perquè si les famílies frenen aquest primer mòbil o frenen alguna de les coses que estan passant, al final ja no seria una minoria les que se senten que són les úniques soles que no tenen mòbil i pobretes, no? Sinó que ja seria la gran majoria que dirien, no, doncs mira, a partir dels 16 o els 15 o l'edat que fos, no? Doncs no sé si teniu alguna idea al respecte. Gràcies. Doncs endavant, la Liliana, l'Anna, us organitzeu. Liliana, t'has tret ja el micro?
Sí, no, però si l'Anna vol començar, com vulguis. Gràcies. Mira, a la pregunta del Bauter, per cert, aprofito per saludar-te. Eh, he passat un parell de recursos pel xat. Un és un joc que vam fer amb cocreació també i amb l'Oriol Ripoll, que és expert en gamificació, quan jo estava a la Gene, per obrir la conversa a nivell familiar, o sigui, més enllà d'apuntar recursos, és una mena de excusa que va una mica més enllà del típic contracte familiar. ¿Vale? És una forma amable de parlar dels conflictes que tenim i desplaçar el debat on està la tecnologia al centre i desplaçar-lo al diàleg i al vincle. És a dir, veu d'un munt de casuístiques i de situacions familiars, no?, en els que us podeu sentir com identificats i identificades, on cap situació és que estàs enganxat al mòbil. ¿Vale? La situació problemàtica és no m'estàs escoltant, oi? Que diferent és. Que diferent és, no?, el canvi d'anunciat. I a partir d'aquí hi ha estratègies, hi ha una proposta, hi ha fins i tot un xec emocional, no?, de dir com se sent cadascú en aquesta situació, quins són els rols que participen. Llavors, bueno, aquí hi ha diferents maneres de jugar al joc. I després, en quant al que deies de recursos i així, hi ha un lloc de referència que és el Common Sense Media, que és una organització que està basada als Estats Units. Hi ha la versió anglesa, la web té la versió anglesa i la versió en espanyol, diguéssim, per la comunitat llatinoamericana, però com que moltes vegades fan revisions i generen contingut en base a sèries que potser estan a Netflix, per exemple, doncs moltes vegades aplica, no? Per exemple, en el cas, quan va sortir el Joc del Calamar o quan va sortir la sèrie Adolescents, no?, que són sèries que han generat molt debat, han tingut molta cua, moltes implicacions als patis, a les cases, no?, i de més, doncs han generat revisions d'això. Per exemple, una de les revisions que feien era la sèrie Adolescents, més enllà del debat que pugui generar la qualitat cinematogràfica del rodatge, diguéssim, i la part de les aspectes tècniques. Per exemple, ells el que deien és, molt bé, aquesta sèrie Netflix et diu que és per veure als 13 anys, els nostres experts diuen que com a mínim n'has de tenir 15 per poder veure aquesta sèrie, no? I després aporten doncs, certs elements de debat, de dir, doncs, potser no cal que vegis tota la sèrie, pots veure un fragment i aquestes són les converses que pots tenir amb la teva criatura, no?, per exemple. Llavors, és un bon recurs. A més, han fet diversos estudis també a nivell com de dades, per si voleu tenir com una mirada cap a l'impacte, doncs, Common Sense Media and Hope Lab, que és el laboratori de l'Esperança, que també és meravellós, no? I això, i quan vaig estar a la Generalitat vam intentar fer una mena de... Hi ha el blog de Famílies TIC, que és d'on penja aquest joc que us he passat, on la idea era, vam generar una rúbrica per avaluar diferents recursos i n'hi ha uns quants, perquè vam poder penjar-ne uns quants i ara doncs, el següent equip, diguéssim, ho ha descontinuat. Però la idea era això, era tenir un lloc de referència en català sobre continguts, allò, coses que teníem en allà, doncs eren doncs, les guies de Som Connexió, per exemple, no? Eren recursos ordenats per àrees, doncs, si era ciberseguretat, si era doncs, criança i acompanyament digital, no? Si era la part més educativa. Vull dir que aquesta és la idea i crec que ens fan falta aquests espais d'inspiració i de compartir, que si no existeixen fora, a vegades, jo quan he fet xerrades a AFES per tota Catalunya i l'Anna jo crec que també, no? També s'hi haurà trobat, a vegades és només crear l'espai perquè les famílies compartiu estratègies. És que a vegades no és més que això, no? Perquè a vegades doncs, el que funciona i no cal, i responent una mica a la pregunta del Roger, és que potser no cal que convencem al 100% perquè no sabem les situacions i les casuístiques de tothom. Potser hi ha gent que no pot retrasar la donada del mòbil perquè la casuística familiar, la que sigui, i necessita això, o perquè hi ha criatures que tenen els familiars vivint a un altre país, és a dir, no? Hi ha mil casuístiques i també hi ha criatures que no tenen família i que estan en un centre tutelats, llavors com es gestiona, no? Vull dir, hi ha moltes casuístiques complexes. I per altra banda, potser és més important, hi ha un llibre que parla de les coalicions de la voluntat, Coalitions for the Willing, que diu suma't als que ja estan convençuts. No gastis temps en convèncer els que no ho estan, perquè tenen una altra mirada i potser no ho estaran mai. I no importa, si tu estàs convençut i trobes companys i companyes de viatge que vagin en aquella direcció, fes-ho amb aquells que sí que ja estan convençuts, no? En lloc de dedicar l'energia a això, doncs aliem-nos millor als que sí que ja estem en una línia concreta, no? Amb els que ja ressonem. I amb això ho deixo perquè veig que el Roger té la mà aixecada i a més ja estem... El Quim. Més de temps? Sí. Sí, Buter,
una mica la idea de la plataforma és bàsicament recollir aquestes necessitats. És a dir, el que deia la Liliana d'espais de suport mutu, precisament tenim obert, habilitat un espai de suport mutu i una de les coses que podeu fer és obrir debats. De totes maneres, estudiarem el tema concret que has dit de recursos i jocs i temes, recursos audiovisuals, i intentarem posar algun petit repositori. Però una mica l'esperit bàsic de l'espai, de la plataforma i del decidim de créixer en un món de pantalles, bàsicament aquest. Vull dir que a poc intentarem anar-li donant forma aquest any. Això mola, sí, no? I jo crec que si totes, o alguns, compartim una mica l'experiència allà, doncs anirem enriquint, no?, les relacions. Anna, què ens hi afegiries Bueno, hi ha arran moltes d'aquesta? coses, no? Sí. Respecte al que comentava el Walter, per una banda, jo crec que les escoles soles o les famílies soles no poden abastar el problema o abastar la situació. Aleshores, tot el diàleg que hi pugui haver família-escola, ideal, però tot el diàleg que pugui incloure comunitat més àmplia, millor encara. Jo amb una col·lega vam impulsar el que en diem projectes comunitaris de benestar digital i en una població determinada de Catalunya això ho hem portat a terme ja i ara ella segueix, no? Què vol dir? Implicar-hi les entitats esportives, les entitats de lleure d'esplais, les entitats culturals, els casals. I llavors no només pensant en joves, vam implicar el casal de la gent gran, hem implicat els comerciants és una ciutat petita, us estic parlant, doncs perquè ofereixin alternatives en lloc de que en els comerços hi hagi només consum de pantalles. És a dir, com més transversal i més comunitari pugui ser, entenc que si parlem des d'una metròpoli com Barcelona és complicat, però llavors es pot fer per barris o per districtes. Però sí que el fet d'implicar i sentir la veu de tothom, primera fa que no et sentis tan llanero solitario i que tinguis també més orelles per escoltar bones idees. Després, a nivell de casa, jo introdueixo la idea dels plans digitals familiars, que crec que és una idea molt potent i que més enllà dels contractes adult-adolescent, implica a tota la família. És a dir, que tots plegats ens puguem donar unes normes no tant per regular els dispositius digitals com per assegurar que quan estem bé a casa convivim bé. I aleshores tots som responsables de la bona convivència. I per tant, regulem les coses que ens fan sentir bé, que per exemple pot ser jugar un videojoc junts el dissabte a la tarda, i aquí estem fent un consum digital plegats perquè ens ho passem fantàsticament i riem, ens destornillem, però també pot haver la normativa que anem a taula sense una sola pantalla, tots, inclosos els adults. Aleshores, reivindico molt la presència de plans digitals familiars que poden començar-se amb infants de 0-3, perquè els adults que estaven acostumats a tenir un televisor al llit, a l'habitació o el veient des del llit, quan fan collit amb un bebè que ràpidament es fa una criatura que entén, escolta i veu, doncs han de pensar si segueixen fent collit o si treuen la tele de l'habitació. I això ja és un pla digital familiar. A nivell familiar introduiria el tema de introduir la variable de que més que o no només ser consumidors digitals, sinó veure com familiarment som creadors o generadors digitals. És molt diferent consumir jocs, consumir apps, consumir sèries i plataformes que fer un grup de música amb els cosins i amb els veïns i gravar-nos la música que fem i sortir a gravar-nos un vídeo per fer-nos, jo què sé, l'acompanyament de la música que fem. És a dir, les escoles i algunes famílies que sou potents ser més generadors digitals. I això és un canvi molt, molt important, de ser passiu a ser actiu en el producte digital. I després, això que deia el Roger,
que m'hi he trobat, no?, d'estar fent xerrades i la gent que ve de les comunitats educatives o dels pobles o ciutats sempre són els més macos, o els que ja estan, diguem, els que ja t'han comprat la idea abans d'arribar. Jo els abraço, els hi faig un reconeixement, els hi faig la ola, perquè té molt mèrit anar contracorrent avui en dia. Per tant, un reconeixement. I aleshores només els hi demano un plus, una cosa més, que és que s'expliquin. El mateix que demano a les escoles. Quan una escola, per exemple, decideix retirar les imatges dels infants de la seva pàgina web, de les xarxes i de tots els mitjans, siguin oberts o tancats, que no es pugui identificar de cara cap alumne, no posant-li una flor davant del nas, sinó retirant totes les imatges, i això ho fan per evitar la difusió d'aquestes imatges dels infants i aquestes dades, que expliquin per què ho fan. Per què no permeten que això surti? No es pot dir, és que ho hem decidit i ja està. No, expliquem què estem protegint, què estem aconseguint així. Perquè quan t'expliques, com la família que porta les 1001 coses quan va al restaurant en lloc de treure la tauleta o el mòbil, i ho explica als amics que venen amb tu al restaurant, no només estàs dient, és la meva llibertat fer-ho com vulgui, clar que és la teva llibertat, però si tu expliques en què bases aquest fet lliure de no donar-li el mòbil o la tauleta al teu fill o no penjar imatges dels alumnes a les plataformes de l'escola, està sent una mica més didàctic i potser algú entra no tant pel fet, sinó pel principi que hi ha al darrere. I això és l'únic que els demano als que ja venen convençuts a les xerrades i a les conferències que fem. Manel. Sí, jo he anat apuntant una sèrie de coses conforme anaven a les intervencions, però començaré, diguéssim, pel final. A mi em costa entendre les casuístiques per no retardar la introducció d'un smartphone, perquè qualsevol família té una mare i una pare, o un pare que té el seu propi dispositiu i que en un moment donat de necessitat de veure alguna cosa, de trucar amb algun amic o així, ho pot cedir un moment i, per tant, no és necessari que pugui tenir ell mateix un smartphone, no? Ja sigui sense xarxes socials o amb WhatsApp, perquè amb el tema del WhatsApp també és un element que considero de perill. Posaré un exemple molt recent del meu entorn. Un nen que tenen els seus pares li van donar un Nokia, aquests tradicional de tota la vida, sense això, i tot i així, ell ja ha aparegut en el grup de WhatsApp que s'ha format a la classe com a protagonista d'un meme. Vull dir, i això que estàvem parlant de fer xarxa nosaltres i sobretot estar entre els convençuts, clar, a mi em fa l'efecte de que no deixem de ser quixots lluitant contra molins de vent, perquè el paper de les tecnològiques avui en dia jo soc molt escèptic i veient en els últims temps on han aparegut. Vull dir, els grans factòtums de les grans tecnològiques que al cap i a la fi són les que dominen, doncs estaven al costat de Donald Trump en la seva investidura. O sigui, que espero molt poc d'això. Aniria més amb la idea aquesta de fer programari lliure, com això que feia Xnet, que havia comentat també la Liliana i això, però per ara em sembla que som una formigueta d'això. I també heu parlat de regular a secundària més que de prohibir, perquè prohibir sempre... Però m'agradaria que especifiquéssiu una mica si estem parlant de regular, quan parlem de dispositius a secundària, si estem parlant de les pantalles, si estem parlant d'ordinadors, si estem parlant de tabletes o dels smartphones, o que reintroduir reguladament el tema dels smartphones, perquè això implicaria que aquelles famílies en què hem volgut retardar tant com sigui possible la introducció a l'ús d'un smartphone propi, ens veuríem obligats a comprar-ne un. Una mica això. Aquesta seria la pregunta, al final, en definitiva, no? Quan parleu de regular, de quins dispositius estem parlant i de quina manera?
Voleu contestar ja o hi ha alguna paraula més que vulguem afegir i així responem? No veig que hi hagi paraules, si en cas contestem aquesta pregunta. Sí, ens hi Bueno, veiem. jo crec que a secundària les indicacions aquestes darreres parlen de prohibir els mòbils a secundària, els smartphones i els smartwatch, no de prohibir les pantalles, És a dir, les pantalles col·lectives, les pissarres digitals o els ordinadors o els Chromebooks, tot això segueixen a les aules i pengen del bon criteri dels docents, tant en la programació de les seves àrees com en les competències digitals que travessen algunes àrees i que algunes tenen un espai propi. De manera que el que s'està parlant és el que deia aquesta regulació era prohibir els smartphones propis de l'alumnat. Què passava o què es podia fer amb l'smartphone que ara no es pugui fer? Relativament poques coses. La majoria de docents, no me'n recordo gaire del document aquest d'Ivalua que va sortir, però em fa l'efecte que la majoria de docents de secundària deien que si es feien servir eren per fer produccions audiovisuals, és a dir, perquè els alumnes gravessin algunes coses i es poguessin editar i compartir amb altres. Em fa l'efecte que aquest era l'ús majoritari que es feia, o algunes aplicacions que es feien servir a l'aula mateix en directe. D'altra banda, la major part del professorat els tenia... La regulació deia que no podien sonar, havien d'estar dins la motxilla i silenciats. Això servia perquè no hi hagués mal ús i perquè no hi hagués interrupcions ni distracció. Ara alguns instituts hi han sumat el fet que hi hagi aquesta caixa on els alumnes, l'alumnat, deixa el dispositiu. Quan jo dic regulació, penso que hi hauria d'haver quins usos i com i sota quins criteris es poden fer servir aquests dispositius. Però llavors serien tots. És a dir, que l'smartphone pogués entrar silenciat, però com entraria silenciat al cinema o silenciat a una conferència, però en canvi que puguem dir, doncs ara traieu-lo i anem a fer-ne aquest ús concret i aleshores el docent el que no pot ser és babau. Pensar-se que tots els alumnes el trauran i faran això immediatament. Per tant, hi ha d'haver una regulació. Això és com els docents que ara ens diuen no puc encarregar treballs a casa perquè els alumnes el fan amb la IA. Home, docent, no siguis babau. Quina mena de treballs encarregues a casa? O com ho fas per assegurar-te que hi hagi una producció de l'alumnat, no de la IA? Aquí encara hi ha d'haver molta feina, però jo crec que regulació és diferent de prohibició en el sentit de que s'han de trobar quines aplicacions i quins usos i després tota la reflexió que hi ha sobre el que els arriba i com això que els arriba a través de les xarxes, del TikTok o del que sigui, és informació que pot intoxicar o que pot ser falsa o que pot fins i tot desmentir el que el professorat està intentant elaborar a l'aula, no? Ara, quan va fer els 50 anys de la mort del dictador, a mi m'esparvera que hi hagi més adolescents que sentin parlar del Franco a través del TikTok que a través dels seus professors d'història. Doncs potser es podria començar la classe amb uns quants TikToks i desmentir-los, no ho sé. Veig que... Sí, disculpeu que se'ns ha passat, estem a 2:15, és l'hora ja de tancar la sessió, quasi no hem tingut temps ni de... No he vist que l'última paraula ja estava fora de termini. I moltes gràcies, Anna. Moltes gràcies també, Manel. Sí, sobretot perquè la Liliana també havia comentat al principi, abans que arribés jo, que havia de ser com molt puntual a l'hora de sortida i senzillament que si has de marxar, Liliana, d'entrada no perdre l'ocasió de poder-te agrair moltíssim que ens hagis acompanyat i que si tinguessis molta pressa, mentre acabem de tancar, tu mateixa. I tant, doncs sí, si no sap greu, sortiré sense fer massa soroll. Tinc un nen de 3 anys i necessito arribar a casa i encara estic a la feina. Llavors, us agraeixo moltíssim l'espai i això, marxo sense fer soroll. Un plaer i que estaré atenta a properes passes de la comunitat. Gràcies.
Moltes Moltes gràcies. gràcies, Liliana. Doncs tampoc sense voler allargar-nos la resta de persones, però que si ens volem donar l'espai per acabar-nos de fer, compartir una paraula o el que ens ha portat aquest espai i com ens fa sentir obrir aquest tipus d'espai, si l'agraïm, si ens agradarà, doncs estaria bé això, així ràpidament, que cadascú que vulgui pugui fer un compartir àgil de què m'emporto, no? Yo os agradezco mucho, yo me llevo recursos y mucha nutrición e inspiración para compartir luego con mi grupo de la AFA y solamente eso, muchísimas gracias, me ha encantado. Gràcies. Saludo. Jo també moltes gràcies a totes i molt bonic i interessant de sentir i de compartir i espero que podem seguir. Moltes gràcies. Sí, per la meva banda, jo també gràcies per l'espai que ens heu ofert i obert i me'n vaig amb moltes ganes de continuar xerrant i debatent perquè això encara hi ha molt camí a recórrer. ¿Algú més vol compartir alguna cosa? También nosotras os queremos dar las gracias, sobre todo porque lo que más nos anima es que existan espacios como este y modelos comunicativos como el de Som Connexió, que hace que no todos sean siempre las grandes multinacionales, que son las que están haciendo que esta tecnología parezca mala, cuando en realidad es simplemente un instrumento que en el aula debemos utilizar y que hay una competencia digital y vivimos siempre en una especie de esquizofrenia, ¿no? El profesorado entre lo que se nos pide que dotemos de competencias digitales, que utilicemos las TICs, se nos ponen ordenadores en las aulas y mientras tanto se nos regula, ¿no? Mejor que prohíbe, ¿no? Se nos regula para que los utilicemos de una cierta manera y al final es un poco complicado, ¿no? Yo creo que al final el reto es conseguir generar espacios donde la tecnología se pueda utilizar bien y además que la tecnología no sea simplemente las pantallas, sino que también sigamos sabiendo utilizar estas, ¿no? Las manos, que a veces es lo que se nos olvida y estamos casi con más cursos de formación sobre cómo utilizar Moodle que sobre cómo hacer un cuenco de arcilla, que también es necesario, ¿no? Entonces, estos espacios vienen muy bien para saber que la tecnología también puede ser buena en las pantallas. Así es que muchísimas gracias. Muchas gràcies. Anna, alguna paraula de comiat? No, jo molt agraïda de que m'hagueu convidat i animar-vos a seguir cultivant aquests espais, perquè són nutritius per tots. Doncs, si no hi ha ningú més que vulgui dir alguna cosa, ho deixem aquí per no allargar-nos, perquè també és per respecte als temps de cadascú. I us esperem per properes activitats que puguem organitzar en aquest espai compartit. Moltes gràcies a totes i a tots. Moltes gràcies a tothom i hasta la pròxima.